Hola, bon dia a tothom. Aquest any, el Dia Internacional de la Dona Treballadora i el sopar commemoratiu, que era el número 25, malauradament no el podrem celebrar conjuntament. Tot i així, al Comú de Canió intentarem que sigui una gran celebració. La lluita que commemora aquest dia ha de seguir mantenint la seva força i consolidar el seu missatge. El vídeo commemoratiu que hem fet no és més que una petita mostra de l'importància de la dona treballadora en la societat i un pilar fonamental de la nostra parròquia. En nom de tot el Comú de Canillo, us desitgem que passeu un bon dia de la dona treballadora. Reivindicatiu pel dret de les dones i l'igualtat. Com a dona, com us enteníeu a la vostra joventut? El marro que diuen, fèiem un quadre, com que no hi havia què voleu fer, i mira, mos posàvem allí, el que més això feia que no passaves, no te n'anaves a fora, guanyaves, i si te n'anaves a fora, perdives. Un, dos, tres, botifarra de pagès, sí, jo sé. Vas anar a l'escola o vas tindre d'ajuda a casa? Tots anaven a l'escola? Anàveu nens i nenes a classe junts? No, junts, nens i nenes, nosaltres, sí. Vaig passar el certificat d'études, que en diuen en francès. Sí, i vaig ser la primera. Com, només hi vaig anar al col·le fins al certificat d'études premiere. Vaig anar a estudiar a la Seu per cosir. No, jo vaig anar al col·legi fins a l'edat de 15, 14, 15 anys. Creus que hi havia més masclismes ara quan éreu joves? És evident que potser el que més potser es pot destacar és que en aquell moment, vull dir, els homes, tot el que era doncs les, vull dir, ajudar a casa o fer coses de casa, doncs és evident que, vull dir, pocs o cap, no? Perquè, clar, vull dir, els rols eren molt definits del que feia la dona i del que feia l'home. I per tant, doncs, bueno, eren rols que estaven ja definits, que estaven acceptats, i per tant, vull dir, masclisme no se'n parlava. Com a dona, quins canvis heu viscut a la societat? I la dona era una mica, vull dir, el pilar, no?, de cuidar-se, doncs clar, vull dir, de les persones grans que tenia a casa, de cuidar-se del marit, no?, de fer tota la feina de casa i de cuidar-se dels fills. Que antes, quan era petita, no hi havia... anaven amb animals, amb dos animals, amb un eco i una... O sigui que a la nostra casa baixaven l'herba de muntau amb una mula i un macho. S'anava a rentar tota la roba, el safreig a Canillo, a la mig carrer, d'on hi ha la font que pugiu per anar a l'església, cap allí fèvem pla que anàvem a rentar allí, totes les dones de Canillo. Quan no tenien carros ni res, feien un feix d'herba i se'l posaven a un mocador aquí al cap, que no s'envoltés el cap, i passaven amb aquell feix d'herba al cap. Bueno, jo encara no he viscut massa de canvis, però dels meus pares i padrins molts canvis, perquè aleshores la dona ho feia més que ara. Ara es queixen les dones, però ara els homes els ajuden. Aleshores els homes no feien res a casa, ni triguen un plat de taula, i les dones s'havien de cuidar de la casa, de la canalla, que sobretot la família era nombrosa, i anar a cuidar les bèsties, conills, gallines, a fer l'hort, cultivar l'hort, i anar a treballar també al camp. En alguna ocasió us han menysprat o us han fet sentir inferiors pel fet de ser dona? No. Mai m'he sentit mai preada de per el sentit de ser dona. Estaves soles a la cuina o tenien ajuda? Pràcticament eren les dones que estaven a la cuina, molt poques vegades, vull dir, els homes, no? Sí que és veritat que segurament, vull dir, quan els homes aquí a Canillo, sobretot, vull dir, anaven doncs, amb el bestiar doncs, a les bordes, no?, bé sabien d'espavilar i segurament, vull dir, fer alguna cosa de cuina. Com fèieu per estar guapes? Us maquillàveu? Us posàveu pantalons? Aleshores, com que els pantalons les dones no es portaven, anàvem amb faldilles.
Sí, jo sempre m'havia agradat de portar pantalons. I maquillatge mai, jo no m'he maquillat mai, allò de dir, ai, em maquillo, no, no, mai. El meu pare, quan nosaltres, la meva germana gran, no, que no li deixava maquillar, era molt estricte, el meu pare. Si deia una cosa... El que jugava de petites, jugaves dels nens? De vegades sí, però més aviat nenes soles. Alguna vegada sí, segons el que. Jugàvem al narro, que posaven un quadre i anàvem passant al narro o a corda. A corda així, un dos al costat i tu saltar. I a vegades, hasta per grempar, posàvem la corda no sé on lluny i pujàvem així, grempàvem, que diuen, fins a dalt i tornava a baixar. Com queda veu si no tenien mòbil? Ell estava a Escaldes i jo, Panillo. I llavors pujava d'Escaldes i venia a casa, però primer no pujava al pis. Us quedàvem a baix, al replà. Com que no teníem mòbil, des de l'escola ja quedàvem amb els amics i anàvem passejant pel poble. Quedàvem aquí on està actualment el Palau de Gel, que hi havia un camp de futbol, i a la part de dalt un de bàsquet. Llavors fèiem això. Jo ara ja començo a festejar. Com festejau vosaltres? Quina pregunta, mira, festejau. Festejar? Anàvem al ball i prou. O al cine, després, si anàvem al cine Andorra. Encara me'n recordo fent el ball de Rams i un ball de canviar de parelles. S'havia de canviar de parelles, també. Això sí que ho feu. Pues que volíeu que fes el diumenge hi havia un ball i després, mira, ens ajuntàvem els més, els que ens tenim més amistat els uns amb els altres, i jugo cartes, o la quina podies fer manera de fer, o de vegades riure, i així. No festejaven gaire, es trobaven per algun ball o així, i jo també ens trobàvem al ball, l'home no era home de ball, anàvem al cine, o parlar, o passejar, mira. I jo festejava per compte de pujar al pis, on quedava a baix, al d'allò, a l'entrar, i allí festejàvem. Nosaltres el que fèiem, doncs, quedàvem en bars, bueno, en algun lloc per prendre alguna cosa, anàvem al cine, també anàvem a les discoteques, perquè també en aquest moment ja hi havia discoteques a Andorra, i doncs, bueno, sortíem a ballar a la disco, i bueno, jo crec que no hi ha molta diferència de la joventut actual. Vas tenir alguna dificultat per obtenir les mateixes oportunitats que algun home del teu entorn? No, vull dir, cap problema, vull dir, tot el contrari, no? És a dir, clar, venim d'una generació on segurament, vull dir, els pares no van poder estudiar, pels motius que siguin, no? I per tant sempre, vull dir, van voler, doncs, que els fills, vull dir, fessin coses diferents del que ells havien fet. A l'hora d'independitzar-te vas tenir dificultats? Em vaig casar molt jove, no? Per tant, doncs, va ser, doncs, clar, vull dir, acabar d'estudiar, treballar uns anys, no? I casar-me, no? Per tant, doncs, clar, no vaig tenir, diríem, doncs, cap problema, no? Perquè, clar, durant aquells anys que vaig estar a casa em va servir, vull dir, d'estalviar per després, doncs clar, vull dir, casar-me, així de clar. Com que era filla única, no volien gaire, però mira, jo m'agradava molt d'estudiar i, bueno, els mestres insistien que continués. Vaig anar a estudiar a Perpinyà durant 4 anys. Primer aquí a Andorra, Andorra la Vella, 3 anys, i després, bueno, Canillo primer, Andorra la Vella i després a Perpinyà. Ah, bueno, el meu pare no ens deixava sortir, eh? Sobretot a les nits. I et dic, ell era molt seriós. Pues no, vaig marxar de casa als 25 anys, me'n vaig anar a viure a Andorra, me'n vaig fer arreglar el pis i no vaig tindre cap problema. Vau tenir alguna dona com a referent quan vostè era jove? I si és així, em podeu citar una? Penso que les dones, vull dir, com a referent eren les mestres, no? És a dir, aquí a Canillo podríem parlar potser de la Madame Pla. Ha canviat, la situació.